Bueno, molt bon dia. Una altra vegada gràcies per haver vingut tots els estudiants d'aquesta assignatura optativa Temes actuals d'economia. Avui és l'última de les conferències que està programada i avui ens acompanya el doctor Joan Ramon Rovira. Li vam demanar, ja posar en contacte, després de contactar amb molts economistes, perquè tota la gent que ha vingut té un perfil molt d'economista, vam pensar que potser la visió de l'empresa, tot i que amb mirada d'economia, no sobre l'economia, estaria bé d'incorporar-la també en aquest cicle. I per això ens vam posar en contacte amb la Cambra de Comerç de Barcelona. I de seguida vam veure que la persona ideal per aquest objectiu que us deia era el doctor Rovira, que en aquests moments és cap de gabinet d'estudis econòmics de la Cambra. Hi ha un parell de... Ell és doctor per la Universitat de Manchester i dret en economia per Manchester i dret per la Cambra. Ara quan estàvem parlant, jo diria, té un perfil que també pot resultar molt interessant per dues coses. Una, perquè és un dels coordinadors del... El CAREC, Consell per la reactivació econòmica i el creixement de Catalunya. Ja sabeu que el govern de Catalunya ha fet aquest consell format per economistes i especialistes de gran relleu, alguns dels quals han passat per aquí, com el doctor López Casasnovas, i és una mena de consell per això, no? Per aconsellar, per assessorar el govern. Ara em deia, ell és un dels coordinadors, ara em deia que Déu-n'hi-do el que es troba cada setmana. Per tant, si també després voleu fer preguntes sobre què és el CAREC i què s'ocupa, també podria ser interessant. Un altre perfil que jo crec que està molt bé, ara també que parlàvem a fora, vosaltres que d'aquí 4 dies acabareu la carrera i segurament molts es convertireu en empresaris, què és la Cambra de Comerç, què fa? I què és el Foment del Treball, què és aquestes associacions empresarials, perquè n'hi ha tantes, de què s'ocupen? La Cambra està per sobre o no? Què ofereix la Cambra? Això podria ser també un tema molt interessant, si sorgeix després del debat. A mi m'agrada molt el títol que ha triat, no tinc ni idea què ens explicarà, però això que posi Espanya una terra d'oportunitats, home, sembla que acabar amb una visió positiva ens aniria molt bé. No sé si aquesta és la visió que ens donarà, però fins ara tots els conferenciants que han anat passant, la veritat és que l'anàlisi molt aprofundida de la crisi i tots ens han deixat una visió bastant negra de la situació actual, això és cert. No crec pas que el doctor Rovira ens el pugui salvar gaire aquesta visió, però almenys si ens dona una mica d'optimisme també estarà bé. Deixem doncs que comença la conferència, com sempre, uns 3/4 d'hora ell intervendrà i després el torn de debat. Bé, moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Llavors, jo no sé si realment seré capaç de donar visió optimista de la situació econòmica, però conformaria que la fessin crescadora i que per tant sortiu d'aquí amb 4 idees més o menys clares i que us ajudin a pensar per vosaltres mateixos, més que jo donar-vos qualsevol tipus de predicció del que passarà, perquè no tinc ni idea, jo crec que ningú ho sap. Per tant, el primer que voldria desmentir és respecte al que és l'economia i el futur de l'economia, que això sigui una cosa fatalista. Aquí el futur no està escrit. El que serà l'economia d'aquí 5 anys, 10 anys, quan vosaltres esteu incorporats en primera línia de la conducció econòmica d'aquest país, des del món de l'empresa, no està escrit enlloc. Realment, qualsevol visió a futur, a mitjà i a termini del que passarà a l'economia, no està escrit enlloc. Per tant, primera idea, aquesta. Llavors, per què us porto aquesta presentació que es diu? La veieu aquí, expliqueu una mica d'acabar. Això del Spain està en anglès, però bueno, suposo que tothom més o menys té una certa idea. Spain, a land of opportunities, no? Llavors, què és això? Perquè és terra d'oportunitat, no? Es podria aplicar perfectament al cas de Catalunya, en aquest sentit. Per què us ho portat, aquesta presentació? Perquè és una visió empresarial de la situació i perspectives econòmiques, perspectives de l'economia espanyola a futur. És una visió que vol ser clarament optimista. Llavors, jo no us vendré això com un producte de màrqueting, explicaré per què s'ha fet aquest document, quin suc hi podeu treure, i faré una visió que no serà acrítica, sinó que serà crítica i lliure, no seguint aquesta presentació al peu de la lletra, sinó que aniré agafant conceptes, us ensenyaré 4 diapositives, 4 idees, i repeteixo, que us quedeu amb 4 idees clares. Amb això jo donaria per satisfet. Llavors, d'on surt aquesta presentació? Això és això que veieu, que teniu aquesta mena d'anagrama que teniu a la cantonada, dalt de tot.
que diu Consejo Empresarial para la Competitividad. I això què és? És un conjunt de grans empreses espanyoles, imagineu, eh? Telefònica, Satural, Abertis, Santander, el BBA, o sigui, les més grans de l'IBEX, que s'han associat per fer aquest Consejo de la Competitividad, i llavors van vendre a fora un missatge que intenta desmitificar aquesta idea de l'economia espanyola com a economia que no té solució, sinó que està pràcticament a les acaballes, i diuen donar la volta. I donar la volta un document que, evidentment, jo us ho dic d'entrada, vol ser un document de venda del país, i per tant és un document que té una funció una mica de màrqueting, això és claríssimament així, però no és només un document purament comercial i que vol durar la píldora i vendre la moto, ni molt menys és això, sinó que té uns fonaments i uns ornaments bastant ben triats. O sigui que el document en si mateix merita i mereix que ens ho mirem en calma, perquè els arguments que dona són a tenir en compte. Llavors aquesta idea de que en qualsevol situació econòmica tens llums i ombres, per tant no hi ha balanç negre. O sigui, quan surten els mitjans de comunicació, que és els experts, els apocalipsis, no? Tothom teniu al cap algun d'aquests, que no hi ha sortida i això s'ha acabat, no? Hi ha altres que diuen que, bueno, que hi ha blocs verds, que s'han d'anar passant. No? El grau d'incertesa en l'economia és molt elevat. Al final, la primera idea que us volia transmetre, dic al principi, és que depèn molt del que fem entre tots. I que al final no és una qüestió fatalista, que no es pugui fer res, no? És que depèn de les decisions que prenem ara nosaltres i de les accions que prenem com a empresaris, com a directius, com a treballadors, com a professionals, com a polítics, no? Per tant, aquesta idea és important tenir-la al cap, eh? No hi ha escenari predeterminat. Dit això, i per començar la meva exposició, la primera idea que us volia explicar i que la venia una mica raonant quan venia cap aquí és que avui han sortit a diferents diaris uns comentaris respecte d'un informe molt interessant que ha fet l'equip d'estudis econòmics de la Caixa i que sobreposa altres informes que hi ha en aquest moment sortint, que s'estan publicant i que enllaça amb aquest document que ara us comentaré. En aquest informe de la Caixa, ells el que intenten és mirar de definir quins seran els propers 20 anys la taxa de creixement que es pot esperar de l'economia espanyola. I arriben a la conclusió, i és molt interessant per vosaltres, perquè clar, és el que vosaltres viureu, que aquesta taxa de creixement potencial, el que podem esperar de l'economia espanyola i catalana, en aquest sentit, anem una mica de la manera, tot el que diré per l'economia espanyola, més o menys, amb matisos, es podria aplicar a l'economia catalana en general. Bé, llavors el que venen a dir és que la taxa de creixement que podem esperar de l'economia espanyola en els propers 20 anys, per tant, en el temps que vosaltres començareu i us fareu, diguem-ne, professionals madurs, serà substancialment inferior a la que hem viscut els últims 20 anys. Els últims 20 anys hem tingut una taxa de creixement mitjana que hem d'altabaixos, perquè hi ha hagut algunes petites crisis, bé, crisis importants, però anem de curta durada, hem tingut unes taxes de creixement que eren inclús superiors al 3%, entre el 3 i el 3,5%. Parlem des de principis dels 90, i fins a ja pràcticament l'inici de la crisi del 2007-2008. Llavors, clar, per exemple, la meva generació, jo soc una generació posterior a la vostra, perquè aquest diferencial d'edat que tenim, clar, diguem-ne que jo m'he format, he madurat com a professional, amb una economia que tenia, que podia mantenir taxes de creixement mitjanes a l'entorn del 3,5%. Llavors, amb aquest informe que us comentava la Caixa, ells diuen que d'aquí al 2030 el màxim que podem esperar són taxes de creixement del conjunt de l'economia que estarien situades per sota del 2%. De fet, donen una xifra de 1,6%. 1,6 és poquet, no? És menys de la meitat del que la meva generació ha experimentat. Nosaltres hem viscut en una economia que té creixements de creuer, no? Del 3,5 és normal. Per tant, això implicava moltes oportunitats per trobar feina, per muntar empreses, per fer coses, no? Quan tu tens un conjunt d'entrada, ja preveu que la teva economia, el creixement d'aquí al 2030, de mitjana estarà a l'entorn de 1,6, doncs, evidentment és un canvi molt important. També penseu que, per exemple, la generació anterior a la meva, a les meus pares, als 60-70, ells estaven acostumats a taxes de creixement encara superiors, del 4, del 5, no? Era l'època del desenvolupament econòmic, del creixement econòmic disparat de l'economia espanyola, i per tant hi ha hagut com una mena de que cada 20-30 anys la taxa mitjana de creixement va baixant. Llavors això, i retorno amb l'argument que comentava al principi, és una cosa fatalista, vull dir, ho han donat per fer. Això és que ho treu d'una bola de cristal i diu, bueno, això és així, si no hi ha res a fer, ens ha caigut, no hi ha cap cosa que puguem fer. Jo crec que no. Llavors el que voldria que entenguéssiu és per què estem on estem i què podem fer per sortir-se'n. Són les cosetes que us volia explicar. Però abans de començar amb aquest una mica argument més elaborat, també dir-vos que, a veure, la taxa de creixement d'una economia és relativament important. Per què és relativament important? Perquè el benestar vostre
el que realment interessa i el país en el seu conjunt no està en la taxa de creixement del conjunt de l'economia, que per sort tenim la taxa de creixement del producte interior brut, sinó la taxa de creixement de la renda per càpita. Pot ser una economia com la Suïssa, que té creixements molt baixos del seu PIB, però el seu PIB per càpita, la seva renda per càpita, creix relativament ràpidament. Al final, és el que s'interessa, no? Vull dir que la vostra renda per càpita per cadascú de vosaltres, per unitat de població, per habitant que hi ha al país, tingui creixements elevats. Perquè es pot donar el cas d'una economia que tingui un creixement del PIB molt ràpid, però el seu creixement del PIB per càpita sigui baix. Per tant, al final, realment el que ens interessa és el PIB per càpita, no tant el creixement del PIB. Per tant, si al final, pel que fos, assumim la realitat que el nostre horitzó de creixement com a economia estarà per sota del 2%, això no és cap catàstrofe, sempre i quan nosaltres aconseguim, com a economia, com a país, tenir que ser el PIB per càpita que siguin raonables i que siguin ràpids. Per tant, l'objectiu d'un país és el PIB per càpita, no tant el PIB en si mateix. Però per entendre com seria el per càpita i com podem tenir creixements del PIB per càpita que siguin prou ràpids i que siguin satisfactoris, hem d'entendre què passa amb el creixement del PIB, que el determina, que el condiciona, per què hem tingut aquesta vegada del PIB, per què no ens en sortim. Jo imagino que tothom, la gent que no està vingut i que m'han precedit, tindrien tots aquesta explicació i per tant la meva només pretén ser complementària. Per tant, suposo que al final he tingut moltes argumentacions, moltes dades, jo intentaré només potser sintetitzar coses que ja heu sentit i donar una visió potser una mica diferent del tema. Sobretot intentant que els conceptes econòmics us puguin ser clars, perquè a vegades són molt foscos. Quan els expliques a tota la premsa, trobes que la premsa dona les idees però no te les expliquen i no acabes d'entendre exactament per què i per què el creus que el crèdit es contrau i llavors què passaria si hi haguéssim escrit en l'economia, per què no fan més bitllets i els poden creixer més ràpid, no? I aquestes coses, no? Llavors intentem entendre per què de tot. Llavors, començant la presentació que teniu aquí, a veure si això passa. Hi ha quatre parts, no? Hi ha una mena de resum executiu, hi ha el resum executiu, es parla de diferents elements que després es desenvolupen a continuació, però hi ha un important, i si us fixeu, que és el quadre aquest que està a l'esquerra de tot i que està mal a l'esquerra, no? Això que diu, Spain's a very attractive country for investors, no? Crisis has not affected real flows and perception about FDI. FDI is foreign direct investment. Llavors, jo començaré per aquí, per explicar-vos una mica això, quina importància té i quin sentit té. Foreign direct investment és inversió estrangera directa. I la inversió estrangera directa és allò que ens arriba, és inversió de fora, però que ens arriba per fer coses concretes. És quan inverteixen en una fàbrica. Per tant, és diferent d'una inversió financera. Llavors, què s'ha donat en els últims anys, inclús durant la crisi? Els fluxos d'inversió estrangera directa que han vingut a l'economia espanyola i a l'economia catalana pràcticament no han minvat. I això sí és un senyal positiu. O sigui, allò que és més fonamental en l'economia, que és l'aposta de les empreses estrangeres per invertir en el país fent processos de producció que venen per fer un model nou de cotxe, que heu sentit parlar del sector de l'automoció, el que s'està fent, o que venen, no sé, per comprar una empresa que pensen que hi pot donar més rendiment. Tot això no ha fluixat. Durant la crisi, els fluxos d'inversió estrangera directa han continuat sent bastant dinàmics. És molt important, perquè realment al final dius, bueno, hi ha molts elements a tenir en compte, però aquest, si tu al final tu ets capaç de captar inversió des de fora i des d'un punt de vista empresarial, que és el que deia abans, això és una realitat molt concreta, molt tangible. Llavors, com es conjuga això amb el fet que estem tan parats com a economia si continuem atraient la inversió estrangera directa? Bueno, per un tema financer, per un tema estrictament financer, no tant d'economia real. No som una economia que sigui essencialment poc competitiva. Això no és veritat. I això, per exemple, està en el quadre que teniu, ens hem fixat el que teniu a l'esquerra dalt, ara ens fixem el que teniu a la vostra dreta, a dalt també, i llavors aquí el que dius Spain, que sols be competitive. I aquí ve molt sonau. Bé, això és una realitat. Després ells ho demostren, hi ha la tira de gràfiques, de quadres, i us farà el resum, la síntesi d'això. Però això serà, vull dir, les exportacions van molt bé, en el sentit que estem exportant pràcticament el mateix ritme des que va començar la crisi de països tan capdavanters com Alemanya. Estem exportant a ritmes superiors al d'economies com l'americana o com la britànica, que han pogut devaluar. Per tant, dues idees que voleu que us quedeu de la intervenció són aquestes, com idees concretes. La inversió estrangera directa no ha fluixat,
i l'economia com a tal, després mirarem com es mesura sobre la competitivitat. Bueno, ha recuperat molta competitivitat i demostra, per la via de l'exportació, que és capaç de guanyar mercats a l'exterior i que és un motor molt dinàmic, el que és els sectors exportadors. Bàsicament industrials, però no només industrials, hi ha el turisme, que s'ha de considerar un sector exportador de serveis, i hi ha els serveis no turístics, també són molt dinàmics i estan creixent molt ràpidament. Aquí teniu de tot, teniu, per exemple, des de serveis d'enginyeria, serveis professionals, serveis informàtics. De fet, des de l'any 2008, una altra dada interessant per quedar-vos, el pes dels ingressos que rep el país per la via de serveis no turístics, per tant, exportacions de serveis no turístics, superen el valor als ingressos que es reben per exportacions de serveis turístics. Això és un canvi històric, perquè sempre el turisme ja ha sigut molt important i en la balança de pagaments del país, la part que representava el turisme era predominant. Primer era la indústria, més del 50%, però a continuació venia el turisme. Bé, ara, dins del que és els serveis en general, les exportacions de serveis, com a tals, la venda de serveis a l'exterior, els serveis no turístics pesen més que serveis turístics. Per tant, les dues idees que una economia competitiva, una economia que més amb capacitat de treure inversors de fora, per tant, aquí és el que funciona malament. Jo us deia abans, és un tema financer. Llavors, com es pot entendre això, el que està passant? Una forma d'entendre-ho és el següent. Amb aquest informe que us deia de la Caixa, en el qual diuen, escolta, aquí el creixement dels propers 20 anys es queda amb el 1,6%. Com fan aquest càlcul, aquesta gent? Una de les formes que fan és miren qual ha sigut el creixement de l'economia espanyola si tu li treus els sectors que estaven darrere de la gran expansió dels últims 10 anys. Quins eren aquests sectors? Era el sector immobiliari, era el sector constructor, era el sector financer i era el sector públic. Llavors, ells es pregunten i diuen, a veure, si traiem del creixement de l'economia espanyola l'aportació d'aquests sectors, en què s'hagués quedat? I arriben a la conclusió que s'hagués quedat a l'entorn del 2%. I diuen, bueno, escolta'm, en el futur ja no tindrem uns sectors tan inflats i tan concentrats en la construcció immobiliària i suportats pel sector financer com tenia abans. Per tant, si no comptem amb aquest motor i no sabem trobar un relleu, el més possible és que el nostre horitzó de creixement es quedi per sota del 2%. Per tant, què ens diu això? Que durant bastants anys han tingut un model de creixement molt esbiaixat, molt concentrat en alguns sectors i sobretot el que us volia explicar perquè puguem entendre entre tots el que ens passa ara, un model de creixement molt dependent de poder obtenir finançament extern d'altres països. I això és absolutament fonamental. O sigui, com a conjunt de l'economia, per poder mantenir aquest creixement ràpid basat en la construcció, l'immobiliari, etc., nosaltres, com a conjunt de país, havíem de recórrer al finançament exterior. Això que vol dir que cada any gastàvem, com a conjunt de l'economia, bastant més del que produïa. I això com pots fer-ho? Si t'endeutes, no tens una altra forma. I en què es reflecteix això? Que són dos conceptes que suposo que us han explicat i que veieu a la premsa, etc. Quan un país gasta més del que ingressa, quan una economia importa molt més del que exporta, que és una altra forma de dir-ho, automàticament té un dèficit en el seu saldo per compte corrent. I què és el saldo per compte corrent? És la diferència entre el que tu exportes i el que importes. Quan és negatiu, tu has de poder finançar aquell excés de despesa que tu tens. I com el finances? Amb un ingrés de capital, de flux de capital financer, allò, atenció, perquè és un concepte diferent del flux de capital directe, que jo t'ho abans, un flux de capital financer que t'ha de cobrir i que ha de poder finançar aquest excés de despesa que tu tens. I això l'economia espanyola i catalana durant molts anys l'hem anat resistant. O sigui, que llavors com es reflectia? Amb un dèficit, amb un saldo per compte corrent negatiu que era creixent. I aquest saldo per compte corrent negatiu, aquest dèficit per compte corrent negatiu que s'anava acumulant cada any t'estava generant, s'anava sumant amb el que es diu el deute extern. Llavors, aquest deute extern és la suma acumulada dels dèficits, és com una muntanya de deute que tu, any rere any, la vas fent més gran, més gran, més gran, més gran, més gran.
Llavors, què passa l'any 2007? L'any 2007, arriba l'any 2007, l'economia espanyola, amb un nivell que tècnicament es coneix com la posició d'inversió internacional neta, però que deu ser l'idea que és el deute extern net aproximadament, que vindria a ser equivalent al 100% del producte interior brut. O sigui que l'acumulació del deute extern venia a ser de la mateixa magnitud que tota la capacitat de producció de l'economia durant un any sencer. I us preguntareu, i això com va poder ser possible? Com ens van deixar que ens endeutéssim tant? Qui ens va fiar tants diners? I per què no van reaccionar abans? I això per què no es va parar? I si abans era sostenible, ara per què no ho és? Explicació, l'euro. No? Abans sempre l'economia espanyola tenia un model de creixement similar, en el qual començava a tenir saldos per compte corrents negatius a mesura que avançava l'expansió econòmica, però hi havia un punt en el qual, bueno, el saldo per compte corrent negatiu desencadenava una devaluació. El tipus de canvi no era sostenible, hi havia un parament econòmic. Llavors arribava la crisi i es sortia de valor la moneda. Dins de l'euro, els inversors estrangers, que és un moment important, també perquè us ho podeu com a idea, els inversors de fora pensaven, a veure, ara no hi ha risc de tipus de canvi. Jo puc finançar aquesta economia si té bones perspectives de rendibilitat i no tinc risc de tipus de canvi, perquè no tenia els diners, perquè sostén l'euro. Per tant, escolta'm, jo em fixo en la rendibilitat del projecte en si, no em preocupo de la variable país, perquè escolta, si és un banc alemany que representa un fons de pensions alemany i em demana un banc espanyol un préstec que jo utilitzarà per poder finançar un conjunt d'hipoteques a unes vivendes turístiques de la manga de la costa del Mar Menor, per exemple, i jo veig que és rentable, ho puc deixar sense preocupar-me del risc de canvi. I això és el que està passant. Llavors, dins del que és Europa, els fluxos de capital s'havien convertit en tremendament ràpids i dinàmics, perquè no veien un risc de tipus de canvi. Escolta, estem a la zona de l'euro, per tant, saldos per compte corrent, en principi, no haurien de ser rellevants, no? És com als Estats Units. Era el que es pensava, no? Es deia, bueno, escolta, si estem en una unió monetària, una unió econòmica monetària, doncs el mateix que passa. Qui es pregunta respecte del dèficit de saldo per compte corrent de Califòrnia respecte del conjunt, respecte de Nova York? En què ningú s'ho pregunta? O respecte del conjunt de la Unió? Doncs pensaven que tampoc era tot rellevant en el nostre cas. I de fet no ho era fins a un cert punt. De fet no ho era fins a un cert punt. Però quina diferència hi ha entre l'economia americana i les economies europees? Que això no és realment una unió econòmica com l'economia americana per molts motius. Per molts motius. Perquè aquí únicament tenim alguns fluxos que són més o menys lliures i molts fluxos que no ho són. O hi ha una part que està integrada i una part de l'economia que no està en absolut integrada. Per exemple, aquí no tenim una unió fiscal, com en el cas de l'economia americana. No tenim una unió bancària, molt important. Quan tu demanes un crèdit, al final el demanes sempre en un tant bancari que tens aquí al país, encara que sigui el Deutsche Bank. Si no demanen un crèdit al Deutsche Bank i s'ho donen, el Deutsche Bank és la filial establerta aquí. O sigui, no són diners que vinguin d'Alemanya. El Deutsche Bank treballa dins del sistema bancari de l'economia espanyola. Hi ha una certa fragmentació. Ara s'intentarà caminar cap a la unió bancària, però això no ho teníem. Per tant, què passa? Això funcionava molt bé en la mesura que la confiança respecte a la capacitat del país per fer front a les seves obligacions era molt elevada. O sigui, la mesura que pensaven, escolta, amb aquests els hi poden deixar diners que les tornaran, cap problema. En un cas on s'atura i es para, el tema es reverteix i aquests diners surten amb pràcticament la mateixa facilitat que van entrar. Llavors, imagineu-vos, perquè suposarem bastant, intentaré fer-ho gràfic, no?, perquè entengueu una mica el que està passant. Imagineu, no sé, un banc que s'endeuta. Per què? S'endeuta amb un banc alemany, un banc d'aquí, que s'endeuta amb un banc alemany, per poder finançar una demanda que té d'inversió en hipoteques o que té d'inversió en... En sentiu bé? Perquè jo sento una mica... Sentiu bé, no? Perquè sento una mica d'acord. Bé, imagineu aquest banc d'aquí, demana un banc alemany que li deixin uns diners per poder invertir. I aquest banc alemany li deixa, i això ha passat durant 10 anys. I amb això presta a un promotor immobiliari d'aquí. Llavors, automàticament arriba un punt en el qual això s'infla la bombolla, comencen a caure els preus, i el banc alemany es deixa de fiar del banc d'aquí. Automàticament el banc alemany li retalla el crèdit del banc d'aquí. Quin problema té el banc d'aquí? Que automàticament, per una banda, té els diners invertits a llarg termini amb un conjunt de promocions
que se suposa que han de donar un rendiment determinat, que segurament no el donaran a llarg termini, i té un préstec a curt termini amb un banc alemany que el que li vol és retallar aquest crèdit. Què li passa al banc? Pues que està amb un risc, primer, de problemes de liquiditat, però segon, amb un risc d'insolvència, perquè el seu finançador li està retirant la confiança. I això és el que està passant. Llavors, fixeu-vos, i per tant torno a la presentació que abans fèiem. Vull dir, una cosa és la inversió estrangera directa, i aquesta ha continuat fluint amb una certa normalitat, una altra cosa és la inversió financera. La inversió financera s'ha aturat. S'ha aturat i a més ha donat la volta, s'ha capgirat. Llavors aquests diners que venien i que estaven finançant tot això, doncs ja no venen, no? Llavors qui està cobrint el forat? Doncs en part el Banc Central Europeu, perquè si no es cau tot el sistema financer i l'Estat. L'Estat, amb aquelles entitats que estaven més febles i que més problemes tenien per poder aconseguir finançament de l'exterior, al final s'ha intervingut. Què hauria passat si l'Estat no hagués intervingut a aquestes entitats? Doncs que haguessin tingut que tancar, i al tancar el problema que tu tens és que els diners aquests d'algun lloc han de sortir, no? Perquè tens un forat als balanços, que afecta a l'inversor estranger, que afecta al depositant d'aquí, que t'has deixat invertits amb el banc, i això s'ha de veure com s'arregla, no? Lògicament el banc alemany dirà, escolta, jo vull que em tornem els diners. El depositant d'aquí dirà, jo vull perdre els meus diners, no? I l'Estat, en principi, intentarà evitar que el cost de tot això caigui amb el contribuent. Però en última instància el que hi ha hagut és una inversió mal feta, que té uns costos i que tot això s'ha de poder liquidar d'una forma ordenada, no? Això és una mica l'explicació de, i suposo que en bona part ja coneixeu, no? De per què ens trobem on ens trobem. Llavors, com se surt d'una situació com aquesta? Com un país molt endeutat pot tornar a reprendre la senda del creixement? I aquesta és la gran pregunta una mica del milió, no? I el gran tema en el qual els economistes no s'acaben de posar d'acord, però que és el gran argument, no? I el gran... És possible que una economia com la nostra pugui desendeutar-se tant en el sector privat com ara en el sector públic i al mateix temps pugui tornar a créixer? És una qüestió de reprendre el creixement i llavors el deute ja es reduirà? És factible fer-ho això? Què va primer, el creixement o el desendeutament? I per què no podríem, no sé, buscar una altra forma de desendeutar-nos, no? Renunciar, fer una quita del deute i què passaria? O hem de sortir de l'euro, no? Aquest tipus de qüestions. Trobarem la moneda i tornarem a ser competitius, no? I tota aquesta presentació que teniu aquí, el que va explicar és que sí que és possible conciliar el creixement i desendeutament, no? És possible si tenim en compte el que és necessari per conciliar les dues coses. Llavors jo us ho faré, intentaré fer-ho breu, però fer-ho clar, eh? I si no, m'interrompeu i pregunteu, perquè aquest és un element essencial del que us vull explicar. Com un país es pot desendeutar i créixer al mateix temps? Doncs bé, només hi ha una sola via, que és exportar molt. Exportar molt. I per què? Bueno, perquè quan tu exportes molt més d'aquí del que importes, fas el contrari del que havies fet abans quan t'estaves endeutant, no? Quan tu importes més del que exportes, el que et passa és que tu has de xuclar finançament de l'exterior. I quan tu estàs exportant molt més del que tu importes, tens un excedent financer i, per tant, per definició, aquest país és capaç de tornar part del deute que ha acumulat. I per tant pot reduir el seu nivell de deute respecte al seu producte interior brut. La idea és aquesta, la forma de sortir. Però clar, penseu en el que això significa. Es tracta de, si tu vols fer això, tu has de reorientar la teva economia de sobte, d'estar molt ancorada i molt esbiaixada cap a sectors que eren productors de béns orientats al mercat domèstic, construcció, financer, sector públic, immobiliari, etc. Has de reorientar de cop als sectors que són exportadors de béns i de serveis. O sigui, t'has de dedicar a la indústria, al turisme... O sigui, has de fer que els sectors que són capaços de vendre fora siguin els més potents, siguin el motor de l'economia. Quan abans no ho havien estat, perquè el motor de l'economia eren els sectors orientats al mercat domèstic. I això és molt complicat, perquè clar, tu d'entrada el que tens és que moltíssima gent que et venia del sector de la construcció es quedava a l'atur. Pràcticament una tercera part dels aturats que tenim aquí a Catalunya són aturats provinents del sector de la construcció. Llavors, reconvertir tota aquesta gent no és pas fàcil, perquè és un conjunt d'habilitats, de coneixements, d'experiència, que és automàtic poder convertir, poder recol·locar tanta gent que del sector de la construcció en sectors orientats a l'exportació, més aviat quan són, sobretot quan són sectors industrials que requereixen un nivell de formació, de tecnificació. Per tant, aquest canvi
no és immediat, no? Costa, és complicat, per tant, tens un element de dificultat. Però és possible, sí, és possible, sempre quan tu tinguis les condicions que et permeten tornar a créixer per la via de reorientar l'economia cap a l'exterior, no? I és el que aquesta presentació intenta argumentar, no? Jo us ho faré bastant ràpid, intentaré trobar la part més tècnica, però també m'acertaré el que hi ha aquí dintre. Bueno, aquí, per exemple, és una idea bàsicament del que passarà relativament a més curt termini, no? Llavors, aquesta idea que el creixement durant el segon trimestre del 2013, tercer trimestre del 2013, quart trimestre del 2013, que comença a tenir un cert perfil que va de més negatiu a més positiu, és la idea que en aquest moment estem veient és que l'exportació realment està una altra vegada agafant embranzida i que per tant, a curt termini, bueno, el sector exportador està actuant ja com a principal, des de fa temps, com a principal suport del conjunt de creixement econòmic. Això és a part del resum. Anem a mirar d'aquí que és interessant que us fixeu. Per exemple, si mireu el quadre que està dalt de tot i diu favorable climate for doing business, diu attractive labor force, productivity growth rates, 2 or 3 times higher than the European average. Què s'està dient aquí? Doncs una cosa que és real, des del 2007 al 2012, el creixement de la productivitat aparent, entre cometes, aparent vol dir quan tu agafes el nombre del producte de l'agut i ho divideixes pel nombre de treballadors, et surt un creixement de la productivitat molt més elevat que han tingut països com Alemanya, com a França, i molt més que la mitjana europea, i més que els Estats Units. O sigui, el creixement de la productivitat durant el període de crisi ha sigut molt ràpid. I el creixement de la productivitat és potser el principal factor determinant de la competitivitat. Un país, una economia que té creixements de productivitat ràpids, és una economia que està guanyant competitivitat i una economia que serà capaç d'exportar fora i exportar bé. Llavors, això què implica? El que ens està dient és que, a veure, aquí hi ha un element important també a tenir en compte. Bona part d'aquest creixement de la productivitat, el que està reflectint és un procés de, entre cometes, de creació destructiva o de destrucció, més més aviat de destrucció creativa, molt important, perquè s'ha perdut molt teixit empresarial pel camí. Molta gent ha perdut la feina i moltes més han tancat. Llavors, què ha succeït? El que ha succeït és que aquelles parts de l'economia i aquelles empreses més productives han sobreviscut. Quan tu agafes la mitjana de l'economia, el que tu veus és que en mitjana la productivitat és superior. Però per què és superior? Perquè és que, clar, aquelles parts de l'economia que eren més febles, més productives, pum, s'han esfumat. Per tant, quan tu redueixes la magnitud, el volum de l'economia i et quedes la part més forta, aquesta part que et queda més forta, de mitjana, és molt més productiva. Per tant, tens un efecte que és una mica estadístic. Però no només estadístic. El que hi ha hagut realment és una criba molt important. Per tant, t'has quedat en la part més forta, més flexible, més dinàmica de l'economia. Hi ha hagut un estat. Hi ha hagut un estrenament de l'economia, però això no l'ha asfixiat. Aquella part que sobreviu de l'economia, que és encara molt important, és molt més competitiva, més productiva, més exportadora, és més dinàmica. Això és la realitat, això és el que posa de manifest en aquest quadre. Després, per exemple, el tema de les infraestructures. Diu, cutting edge infrastructure and strategic location for accessing emerging markets. Hi ha hagut durant molts anys, hem tingut una autèntica bombolla d'infraestructures. Això ho sabeu tothom. S'han fet aeroports en avions, s'han fet aves a tot arreu, etc. Però hi ha una cosa que és certa, és que tot això queda. Llavors, hi ha hagut molta inversió que sí ha estat productiva. I juntament amb tota la part que no és rentable, i que ha sigut part de l'accés, hi ha hagut molta inversió productiva que està a les fàbriques, està a les empreses. I hi ha hagut molta més comunicabilitat. Teniu un aeroport com el de Barcelona, teniu les infraestructures com es tenia el port de Barcelona, teniu un potencial logístic en aquest moment a Catalunya que no teníeu fa 10 anys. I això hi és, per tant, és un actiu en el qual hem de comptar amb tota seguretat. Llavors, a la part del record de baix, el que teniu, llavors parla de sectors, llavors diu buoyant key strategic sectors with growth potential. És un dels elements que aquesta presentació ho remarca més. Diu, bueno, a veure, és que ja, tu quan agafes, per exemple, la construcció està absolutament, pràcticament, amb unes constants vitals, zero, no? Vull dir, de fer 700.000 habitatges a l'any a fer 50.000, clar, la diferència és brutal.
i això realment és una rèmora molt important en l'economia. Però hi ha sectors molt dinàmics. Hi ha sectors exportadors, industrials, concrets, específics, en els que veiem que realment estan creixent i que en aquests moments molt ràpid. I en els quals hi ha una tecnologia acumulada, que la gent us comenta, que és important. Per tant, junció amb la gent, no es pot agafar tot i dir, bueno, l'1,6% aquest o el 2% el que reflecteix una economia anèmica, no. Aquí hi ha una economia dual. Hi ha una part de l'economia molt dinàmica, molt potent, i una part de l'economia que realment sí que té problemes molt importants, no? Per tant, aquesta altra idea de l'economia dual també val la pena que us la quedeu. Teniu sectors tremendament capaços de generar riquesa, de generar dinamisme, de generar exportació, etc. I teniu sectors econòmics que estan parats, que no funcionen. Llavors, la mitjana és enganyosa. La mitjana, enganya. Llavors, aquí hi ha una altra part de la presentació que comença dient els dubtes que tenen els inversors estrangers respecte a l'economia espanyola. I és el que us deia abans, perquè aquesta presentació està pensada, si ho pareixem el senyor Fainem o el senyor Botín, se'n van a Hong Kong o se'n van a Londres, se'n van a Washington, i expliquen això. Llavors, els inversors de fora els diuen: senyors, l'economia espanyola és això d'aquí. Llavors, diu, i aquí són algunes de les coses que es diuen fora respecte a l'economia espanyola. És a dir, Spain is not a competitive economy, no és una economia competitiva, el deute és molt elevat, no serà capaç d'ajustar el dèficit fiscal, el sector financer no és solvent i l'economia no està prou compromesa amb les reformes de profunditat que la pugui fer més flexible, més competitiva. Llavors, aquesta presentació va intentant desmuntar una a una les argumentacions que abans s'obrís. Primer, això ho faré fàcil, a veure si ho podeu veure ràpid. Això intenta desmuntar la idea que l'economia espanyola no és competitiva. Llavors, a la vostra dreta, que teniu aquesta mena de columnes que posen i baixen, això no és una altra cosa. Veieu, està Espanya, Itàlia, Estats Units, Alemanya, França. Llavors, aquí el que teniu és el canvi en la quota de mercat en el període 99 fins al 2011. Llavors, què és la quota de mercat? És la quota de les exportacions de cada país en les exportacions del món. Llavors, què ha passat en aquest període del 99 al 2011? Hi ha hagut economies com la Xina o com la Índia que han crescut molt ràpidament i han guanyat quota de mercat. Per tant, tots els països occidentals que s'han desenvolupat han perdut quota de mercat. També l'economia espanyola. Però la que menys quota de mercat ha perdut ha estat l'economia espanyola. És el que us diu aquesta gràfica que teniu a la vostra dreta, de les dues, la que teniu a la vostra dreta. És el change in share, és el canvi en la quota de mercat. Llavors, hi ha hagut una pèrdua, però si la compareu, si aquesta barreta, aquesta columna, és baixa, o sigui, contra més estigui cap a baix, i teniu la xifra en el requadre, és la pèrdua de quota de mercat. Llavors, per exemple, Itàlia ha perdut un menys 32% en aquest període, com veieu. Estats Units, el mateix que Itàlia, o sigui, un 30%, 32%. Fins i tot Alemanya ha perdut un 12% de quota de mercat. I França un 40%, molt. L'economia espanyola només un 9% en aquest període. És el que menys ha perdut. I a més, no només això, sinó que aquesta pèrdua de quota de mercat ha estat deguda exclusivament amb el factor del tipus de canvi. En canvi, l'economia espanyola, durant tot aquest període sencer, ha registrat un augment net de competitivitat. Això són els fets. Són les dades. Vull dir, quan agafes les exportacions mundials i mires com han evolucionat respecte a les exportacions del teu país, doncs tens aquesta realitat. I el que teniu a la dreta, el gràfic de la dreta, és el que us comentava del guany de productivitat. Llavors, en el mateix període, el guany de productivitat de l'economia espanyola ha estat superior en el cas d'altres països. Jo us dic que aquí hi ha un efecte estadístic, perquè la pèrdua de teixit empresarial el que tens és aquest efecte aparent. Llavors, aquesta altra gràfica, que sembla més complicada d'entendre, però en realitat és molt senzilla. El que teniu és la típica gràfica aquesta de dos eixos. Llavors, a l'esquerra el que teniu és la variació que hi ha en el saldo per compte corrent. No sé si us recordeu que dèiem saldo per compte corrent, i és la diferència que hi ha entre que tu exportes i que tu importes. I a la part de sota, la part horitzontal, el que teniu és l'evolució d'una cosa que es diu els costos laborals unitaris. I això què és, això dels costos laborals unitaris? Doncs és una mesura de competitivitat. Ja us explicaré què és, però us quedo amb aquesta idea.
Llavors, el que t'està dient és que aquells països que han registrat una evolució més favorable dels costos laborals unitaris i, per tant, de la competitivitat, han tingut una reducció més ràpida del seu saldo per compte corrent negatiu. Vale? Seria el cas de l'economia espanyola. En canvi, aquells altres, Itàlia, la zona euro, França, fins i tot Alemanya, durant el període de la crisi, perquè és del 2008 al 2012, en el període de la crisi, la resta d'economies, fins i tot Alemanya, han tingut una pitjor evolució de la seva competitivitat i, per tant, han tingut un empitjorament relatiu del seu saldo per compte corrent, cosa que és normal. L'economia alemanya té un superàvit excessiu. L'economia alemanya havia acumulat un diferencial de competitivitat brutal. No? Per tant, que és aquesta compensació entre economies perifèriques i economies del centre d'Europa és correcta, és el que ha de succeir, perquè ens puguem desendeutar. De fet, hauria de succeir molt més ràpidament del que està passant. Però el fet és que això està passant. Per tant, estem en el camí per poder-nos desendeutar i créixer simultàniament, per retornar una altra vegada al creixement. Aquí el que teniu, en aquesta altra gràfica, jo voldria que us fixeu, primer a la vostra dreta, perquè és molt interessant. Aquí teniu el que és el valor del saldo per compte corrent de l'economia espanyola en el període 2006-2007, que era negatiu per valor de 97.000 milions d'euros, pràcticament un 10% del PIB de l'economia espanyola, i el 2012 això pràcticament s'ha reduït, però es pràcticament s'ha eliminat perquè són només 8.000 milions d'euros. El 2013 la previsió és que l'economia espanyola per primera vegada tingui un saldo per compte corrent positiu, per tant s'exporti més del que s'importa, per tant s'estigui generant estalvi net i per tant es pugui començar a reduir el pes del deute extern en relació al PIB. I això és essencial, és crucial. O sigui, ha donat el punt d'inflexió de dir, ja som una economia que absorbeix deute, que acumula deute, a una economia que es desendeuta i pot mantenir el creixement. Llavors, l'idea que teniu. Llavors, fixeu-vos que la contribució, que són les altres quadres d'una mica més blau, fa referència a la contribució que hi ha del comerç de mercaderies i del comerç de serveis. No? Llavors, el quadre de la dreta, de la vostra esquerra, la meva dreta, la vostra esquerra, de la vostra dreta, no la que la meva, no? Vale? Que és aquesta mena de gràfica que posa aquí baixa, això és una idea molt interessant del que ha passat amb aquesta economia. Perquè això que representa és el percentatge que pesen les exportacions totals de l'exercici de país en relació al producte interior brut, en relació al PIB, en un període molt ampli de temps, perquè a vegades de l'any 81, fixeu-vos, a l'any 2012. Llavors, és una variable que és molt cíclica, perquè en aquelles etapes en les quals l'economia es mou per la demanda interna baixa els serveis, i augmenta quan l'economia es mou fonamentalment impulsada per la demanda externa. No? Llavors, fixeu-vos que estem ara, a les finals del 2012, a nivells històricament elevats de lo que representa les exportacions en relació a les importacions. O sigui, el grau de cobertura d'exportacions en relació a importacions a l'economia espanyola està a nivells de màxims històrics. Per tant, tota aquesta sotregada que hem patit durant tot aquest temps ha fet reaccionar l'economia d'una forma molt ràpida. Encara no cobrim del tot, estem parlant del 2012, però és que mai havíem tingut una cobertura tan elevada com aquesta. Llavors, la presentació passa a una altra idea, és el tema del deute. Allò que dèiem, bueno, estem molt endeutats, som molt sortits, etc. Llavors, què et diu aquí, amb aquesta fitxa que passa? Diu que, bueno, que el deute està molt concentrat en sectors molt concrets. I que aquesta concentració de deute s'està donant totalment la volta. Què està passant? I en base a la gràfica us ho explico, perquè entengueu una mica el que està passant. El que està passant és que el sector privat de l'economia espanyola ara i és un sector que és finançador net. El seu estalvi, tant de les famílies com de les empreses, li permet finançar a la resta de l'economia i, per tant, tornar al seu deute. El deute de les empreses i de les famílies està caient, s'està ajustant. En canvi, el sector públic està augmentant el seu nivell d'endeutament. És bo que el sector públic s'endeuti quan el sector privat s'endeuta? Jo diria que és pràcticament inevitable. I aquí hi ha un altre document que vull parar abans de continuar la presentació perquè em sembla molt important.
El problema inicial de l'economia espanyola, de l'economia catalana, original, no va ser un problema d'endeutament públic, va ser un problema d'endeutament privat. L'endeutament públic que hem tingut i que ara patim és una conseqüència d'aquest nivell elevadíssim de deute privat. Llavors, si el govern, o sigui l'Estat, en aquell moment, quan el sector privat comença a desendeutar-se, ho hagués fet una política de totalment equilibrada, o sigui d'ajustar gastos amb ingressos, bueno, ho hagués representat que l'impacte del desendeutament del sector privat tan brusc en la demanda del conjunt de l'economia ho hagués portat a l'economia una reacció molt gran, molt important. La van tenir important, però ha sigut el doble d'important. Llavors el sector públic actua una mica com a amortiguador, intenta suavitzar aquest efecte. Però clar, no ho pot fer indefinidament. El sector públic no pot actuar de compensador durant els propers 20 anys, perquè llavors el sector públic el que fa és fer una muntanya de deute paral·lela a la que té el sector privat. Llavors el problema com a país el tens igual. El que fa el sector públic, o el que hauria de fer, és intentar moderar aquest procés de desendeutament. Per tant, compensa en part el desendeutament privat, però no el pot corregir del tot. Per tant, no hi ha solució en un país endeutat, una solució possible per evitar la caiguda del creixement, intentant que es pugui esmorteir només per la via del deute públic. Perquè tu com a país, llavors el que fas és que no aconsegueixes desendeutar-te, sinó que has de continuar finançant-te a l'exterior. Com no et prestaran, perquè no es fien de tu, siguis privat o públic, el problema és el mateix. No tens alternativa, no? Realment no tens alternativa. Si la Generalitat es vol endeutar fora, no pot. Si l'Estat ho vol, ho tindrà molt complicat, a més que pugui demostrar que està complit en les condicions. Per tant, la restricció que operava sobre el sector privat, el sector públic l'ha suavitzat en part perquè la caiguda no fos tan important, però no la pot corregir. No hi ha sortida al desendeutament i al creixement per la via del dèficit públic. És la idea que es transmet aquí. I llavors, justament aquí, en aquesta gràfica, el que intenta també és dir, bueno, s'ha fet realment un esforç importantíssim de correcció d'aquest dèficit. Llavors, on està la clau de correcció d'aquest dèficit? Es partia el 2011 d'una previsió del 9% del dèficit, el 2012 va baixar el 7%, si se tenia en compte l'impacte del rescat financer respecte del dèficit, i per tant, el que ve a explicar aquesta transparència és que estem en la bona senda, vull dir, s'estan fent els deures per intentar complir amb això, no? I això està en el centre del debat en aquest moment, realment, serem capaços de fer-ho. Bé, els mercats financers, que al final és el que hem de mirar, no? Són aquells que ens jutgen i aquells que ens deixen els diners, perquè si no els ho deixen, no els poden finançar i hem de tancar el que estem fent, no? Aquests mercats financers, el seu grau de confiança es mesura a través dels indicadors per el que es coneix com la prima de risc, que us he dit parlant. La prima de risc és el diferencial que hi ha entre el tipus d'interès de l'obligació del bon alemany i el tipus d'interès que es carrega ja també respecte del bon de l'Estat d'Espanya. Aquesta prima de risc, que havia estat elevadíssima en juliol del 2012, havia estat de fins a 600 punts bàsics, que són 6 punts percentuals, ara està per sobre de 3 punts percentuals. O sigui, ha caigut pràcticament a la meitat. Des dels hores del 2012, ara estem al marge del 2013. És un canvi fonamental. Aquí hi ha molts factors. No hi ha només el fet que la política econòmica no va ser inescriptible. Hi ha una certa major confiança en la probabilitat que es mantindrà l'euro intacte, que no es trenca la Unió Monetària Econòmica. Els inversors de fora pensen que no hi ha un risc tan elevat que es trenqui. Primera cosa. Segona, hi ha elements de molt llarg en el mercat internacional de capitals i financers. Hi ha moltíssima liquiditat. I per tant, hi ha molts capitals a la busca de rendibilitat. Això m'explica també, en part, aquesta base de risc. Però hi ha un element també de dir, bueno, és possible que estiguin en el bon camí. És possible que realment l'economia espanyola sigui capaç de desendeutar-se, de complir les seves obligacions i de reprendre aquesta senda del creixement. I ara ens passa a el que serien les reformes que està aplicant cada un dels països per sortir-se'n de la crisi. Llavors, jo l'únic que volia comentar, perquè em sembla que portem prou abans d'iniciar el debat i una mica no sé més pel debat, és comentar aquesta última idea, no? Perquè al final, si tu vols tornar a la senda del creixement i vols corregir l'endeutament, el que et cal és que l'economia pugui fer aquest canvi tan important d'orientar-se cap als sectors més exportadors i cap a la demanda externa. I això com pots fer? T'has de fixar en mesures microeconòmiques.
I què vol dir? Bueno, pues que has de fer polítiques que facin fàcil que aquells sectors que tenen futur i aquelles empreses que tenen capacitat puguin ser cada vegada més competitives i més operatives. I d'aquí el concepte aquest de reformes estructurals. Llavors, què vol dir? I què hi ha en aquest cas de reformes estructurals? Hi ha tot un conjunt de coses que es poden fer en favor de l'empresa i en favor de l'economia que la pugui fer molt més competitiva. Començant per la reforma del sector financer, que ja està en marxa. Vull dir que els bancs puguin tornar a donar crèdit. Per tant, mercats i capitals, però també el mercat de treball, que el mercat de treball sigui molt més eficient, amb una taxa d'atur com la que tenim, sobretot l'atur juvenil, alguna cosa no funciona clarament en aquest mercat de treball. Per tant, aquí s'han fet reformes, però no estan suficients. Per tant, caldria veure què és el que falta fer. I es poden fer moltes coses. Caldria una gran reforma fiscal. Tenim un sistema fiscal que no és, en aquest moment, podríem dir, prou favorable al creixement del país. Tenim un sistema fiscal. Fixeu-vos que, per exemple, el que és la quota dels ingressos fiscals respecte del PIB ha caigut moltíssim i està molt per sota de la mitjana de qualsevol país europeu. Molt sota de la mitjana europea. I per què és això? Quan tenim, per exemple, un tipus marginal en l'IRPF, en l'impost de la renda, que és elevadíssim i que en el cas de Catalunya només queda per darrere de Suècia. Sobre la renda tenim un marginal, i aquell que s'aplica a l'escala d'ingressos més elevada, que és del 56%, és pràcticament tan elevat com el suec. Llavors, com s'explica que un país que tingui un tipus marginal d'impostos tan elevat, el que recapta en ingressos fiscals respecte del seu PIB estigui per sota de la mitjana? És un misteri. El misteri està en que les bases imponibles són molt estretes. Que hi ha economia subvencida o economia que no entra dins de la fiscalització de l'Estat i que el sistema és, evidentment, ineficient. O que hi ha sobrededuccions, o etcètera, no? Hi ha molts factors, però tot això, evidentment, s'ha de poder corregir, perquè no té cap sentit. Al final, diuen qui està suportant la càrrega fiscal. I, perquè, si tens un 50% de tipus marginal, com pots tenir una recaptació per IRPF molt inferior a la mitjana d'Europa? És un enigma. L'enigma és que el teu sistema fiscal cal realment una reforma de fons que el pugui fer més equitatiu i molt més eficient. Per tant, reforma el sector financer, reforma el mercat de treball, reforma el sistema fiscal, reforma els sectors encara protegits de la competència, reforma el sistema energètic, etcètera. En aquesta gràfica el que explica és, a veure, ens queda molt per fer, però estem en el bon camí, i hem fet avenços que en comparació amb altres zones són els que calia fer i per tant hem avançat. Aquí, per exemple, diu que les reformes han d'estar enfocades en tres avançades. Primera és donar flexibilitat a l'economia de forma laboral, desregulació de serveis professionals, facilitar la creació de les empreses, per tant els emprenedors, unitat de mercat. Un segon bloc que faria referència a la sostenibilitat del creixement a mitjà termini. I aquí teniu la reforma de les pensions, posar mecanismes que garantitzin en aquest termini l'estabilitat pressupostària, molt important, i després racionalitzar el sector públic. Suposo que alguns heu vist també als diaris aquest cap de setmana, que hi ha hagut un informe d'una comissió d'experts encarregada per la Generalitat respecte a la reforma del sector públic de la Generalitat. I el govern espanyol té en aquest moment un abans projecte de reforma que suposo que faran públic abans de l'estiu. Per tant, una altra reforma essencial a emprendre, en visió de mitjà termini. I per acabar, quan hi ha altres reformes o altres actuacions de política econòmica que estan orientades al que seria llarg termini. I aquí teniu, per exemple, l'agenda digital, la reforma del sector energètic, importantíssima, i que té conseqüències, un impacte molt important respecte del dèficit energètic, i per tant, respecte a la possibilitat de desendeutar-nos, perquè la factura energètica és molt elevada, i la paguem en euros, i hem de tornar-la als exportadors estrangers, de petroli i de gas, etcètera. Després tot el tema del finançament de les pimes, però enfocat a llarg termini, hi ha problemes de fons respecte al finançament de la innovació, al finançament de la internacionalització, etc. I finalment, tot allò que pugui fer i seria l'element final, i amb això concluiria una mica la intervenció, i que és el tema del principi, el tema del mig i el tema del final, que és quan diu això, encouraging international expansion, d'orientar i reenfocar l'economia sempre cap a l'exterior. Aquesta idea última que hauria d'englobar
al conjunt. Catalunya serà una economia petita, relativament en el món, i serem una economia forta, flexible i competitiva en la mesura que ens puguem integrar de forma avantatjosa en la globalització i en l'economia mundial. I aquest pas és el que hem de fer. I el conjunt de polítiques econòmiques haurien d'estar articulades al voltant d'aquesta idea central. Si fem això, la recuperació del creixement, el desendeutament, etc., seran conseqüències derivades. I en aquest sentit, el que hi hagi o no un límit al potencial de creixement de la nostra economia dependrà fonamentalment al final de nosaltres mateixos i en realitat de vosaltres, el que sou la gent jove, que estareu al comandament de les empreses en aquell moment. I amb aquesta idea ja conclouria una mica la intervenció. A partir d'aquí, escoltem el debat, l'obrim i el centrem en el que us sembli adequat o interessant. Abans, com si veu l'altre comentat, el tema del CAEX, si volem parlem una mica d'això, o el que són els temes de comerç, o els temes de l'altre, o allò que la meva intervenció no s'ha quedat del tot clar o que vulgueu aprofundir. Estic absolutament obert a qualsevol pregunta que vulgueu fer. Moltes gràcies. Què és el CREC i de què s'ocupa? El CREC, sí, exacte. Mira, el CREC, l'acrònim aquest, és Consell Assessor per a la Reactivació Econòmica i el Creixement. Llavors, aquest Consell Assessor, hi ha diferents Consells Assessors d'aquesta mena al món, per exemple, als Estats Units, a l'OMT1, a França, etc. Són organismes relativament habituals. Llavors, la seva funció fonamentalment és assessorar el govern. És important, perquè és un òrgan assessor del govern, per definició. Vol dir que la seva feina d'entrada no és necessàriament pública, sempre. Llavors, per què li serveix el govern a Catalunya? I serveix perquè pot contrastar opinions amb un conjunt de gent molt qualificada, que són experts en diferents matèries, quan vol tirar endavant determinada política econòmica. Llavors, pot passar, és una de les coses més habituals, que el govern pregunti al CAREC la seva opinió respecte d'un tema X. Imagina, no se li preocupa la competència fiscal entre comunitats autònomes. Escolti, no té respecte d'això. És un problema o no és un problema? Què és el que caldria fer? O li pregunta respecte de les palanques per activar el crèdit bancari. Hi ha solucions o hi ha solucions? Quines veieu vosaltres? Quina problemàtica hi havia, com s'hauria d'enfocar el tema, o el finançament empresarial no bancari, quina seria estar al respecte, o respecte a la dimensió empresarial de Catalunya. Estic donant-vos exemples reals d'informes fets pel CAREC en diferents aspectes de l'economia catalana on el govern vol incidir o incidir. Normalment he dit que pot actuar per inscriure el govern li planteja una problemàtica determinada i per tant s'assessora respecte d'aquest consell assessor i per això està. O és el mateix CAREC el que té una agenda pròpia i per tant té una llista de temes, de prioritats i li proposa al govern que tingui en compte determinades matèries. Per exemple, formació professional. Com caldria enfocar la formació professional en aquest país en els propers anys? Escoltant que estem treballant. I com aquests moltíssims, el sector públic. Quina problemàtica del sector públic? Com s'hauria de? Cal que es reformi? Cal racionalitzar-ho? En quins criteris? En quines prioritats? Què es podria fer al respecte? Per tant, els temes són variadíssims. És tot allò que pugui fer referència i que pugui tenir un impacte a curt, mitjà, llarg termini en l'economia catalana, concretament. Llavors, un dels últims macroinformes que ha fet el CAREC és un que es diu Visions Econòmiques de Futur de l'Economia Catalana, en la qual el que fa és dir, a veure, quins són els punts clau de l'economia catalana d'aquí al 2020, al 2025. Llavors, mira i diu, escolta, aquí hi ha 3, 4, 5 grans eixos en els quals caldria concentrar els esforços. Llavors, marca prioritats. I diu, per exemple, el capital humà, que és educació, sanitat, etc. A veure, què podem dir respecte d'aquí? Quins són els criteris fonamentals? Quines són les prioritats del país? Llavors es marca, estableix. Això ho teniu penjat al web. Després, no sé, per exemple, tot el tema del capital físic, les infraestructures. Ens hem equivocat, tothom ho sap, durant uns quants anys, per mancar de planificació i mancar de racionalització. Quins criteris s'haurien d'adoptar com a país per tenir una mapa d'infraestructures que fos racional, que fos eficient i que tingués també una perspectiva de futur clar? O el capital tecnològic, tot el tema d'innovació. El problema és com apropar tota la ciència que es fa a les universitats al món empresarial. Quins mecanismes hi ha perquè al final tot això que es fa a nivell de creació de ciència realment desemboqui en idees que es puguin patentar i siguin riquesa des del món empresarial, no? Etcètera, etcètera, etcètera. Una mica, això seria la funció essencial del CAREC. Bajar el salario y está muy por debajo de la media europea, pero
precarizan todo lo que son las condiciones laborales y limitan mucho los derechos laborales para ser más competitivos, viendo que este es el futuro que se quiere, que es convertirnos en una China europea. Esa era una pregunta, mira, espero que no, porque no tenía sortida, estaría mort, ¿no? Sería un suicidi absolutament econòmic i civil. No, la sortida no és aquesta. Però d'entrada, mira, a veure, hi ha un concepte important. Una cosa és la productivitat i una altra és la competitivitat. Llavors, la competitivitat sí que és la combinació de salaris i productivitat, però la productivitat en si no té res a veure amb els salaris. La productivitat, la definició de productivitat, és el producte per persona hora, no? Llavors, quan es produeix en un país per hora, amb independència del salari que es cobri. Llavors, la competitivitat, una forma de mesurar-la, és comparant la productivitat amb el salari hora. Això és la competitivitat. Tu, per exemple, pots tenir un país que sigui molt productiu i que tingui un salari molt elevat, Dinamarca, Alemanya. Alemanya és un país que és molt productiu, però el salari és molt elevat. Llavors, abans us he comentat que hi havia aquest concepte del cost laboral unitari, no? Doncs val la pena, és molt senzill d'entendre. El cost laboral unitari és la productivitat, que és el producte hora, dividit pel salari hora. Llavors, tu pots tenir un salari hora molt elevat si tu ets molt productiu. Però si tu ets poc productiu i tens un salari hora molt elevat, no ets competitiu. Per tant, no pots vendre fora i tens un problema. Llavors, la clau no està en baixar salaris. La clau està en acompassar els salaris a la productivitat. És aquesta. Llavors, si tu tens una productivitat elevada i que creix molt, tu pots tenir uns salaris elevats i creixin molt. Però si tens una productivitat baixa i un salari elevat, tens un problema, perquè no vendràs fora. A l'inrevés, si tens una productivitat molt elevada i un salari molt baix, seràs la Xina, llavors exportaràs tot, no? Tindràs un excés d'exportacions. O Alemanya, fins a un cert punt, no? Tenien una economia potser massa enfocada a la demanda externa. Això pot passar, no? L'economia Xina en aquest moment els salaris estan creixent molt ràpidament, estan atrapant la diferència en la productivitat i, per tant, cada vegada s'espera que s'orienti més al mercat domèstic xinès, no? Però al final no és només el salari, són els salaris en relació amb la productivitat. I, per tant, la clau està en dues coses. Una, en acompassar els salaris en la productivitat i, dos, en fer créixer la productivitat. I això es donaria molt discurs, no? Com podem fer créixer la productivitat? Implica invertir, implica innovar, tot això, no? Però, evidentment, el camí no pot ser fer caure els salaris al nivell de la Xina, perquè no té cap sentit en absolut. Si els salaris s'han congelat ara i estan caient determinats sectors i empreses, és perquè havien crescut en excés durant els anys de l'expansió econòmica. Van créixer massa ràpid. Llavors, durant els anys de la bombolla immobiliària, van perdre competitivitat, perquè hi havia alguns sectors que estaven tancats a la competència internacional, el sector de la construcció, on s'arribaven a cobrar un encofrador, o es podia cobrar barbaritats en aquell moment perquè hi havia pocs. Doncs aquests sectors que tiraven tant del carro feien pujar a nivell salarial el conjunt de l'economia, perquè clar, dius, a veure, jo he de treballar aquí a la indústria, treballar a la construcció, si no em paguen el mateix, me'n vaig a la construcció, que guanyo més diners, no? Llavors tot, feien que pujés tot. I el més salarial de la construcció era elevadíssim, perquè hi havia una bombolla, financera i mobiliària de tot tipus, que feia que hi havia poca mà d'obra especialitzada que es pogués dedicar. Això ja puja molt a nivell de preus i a nivell salarial. Tot això ara s'està corregint. S'està corregint per intentar compassar el nivell salarial, el nivell de productivitat real del país. De manera que puguem... El fet que s'estigui corregint és que estem exportant molt. Per tant, hi ha hagut una correcció efectiva. Però continuar per la via de baixes salaris no té... No és la solució. La solució a termini és augmentar la productivitat. Industrial que es diu. O sigui que nosaltres importem molt, per exemple, molts automòbils i exportem molts automòbils. La major part de la producció d'automòbils que es fan a Catalunya va fora. Però a la vegada importem molts. Què passa? Importem els Saudis de gamma alta i exportem els Ibizas. I per tant estem situats en la cadena de valor en un segment una mica mitjà. Què ens convendria estar situats en el segment més alt? I la resta dels sectors també és com la cinta industrial. Per exemple, som molt exportadors de química.
i de farmàcia. Són molt exportadors i són molt importadors de química i de farmàcia. Són molt exportadors de màquina eina. Curiós, perquè ningú ho pensa, no? Perquè tenia empreses de màquina eina de lo més variat, eh? Tenia empreses de màquina de bugaderia, de màquina eina per tallar ceràmica, tenia de tot, i exporten molt. I importen molt màquina eina, per tant, hi ha molt comerç industrial. El sector agroalimentari és un sector exportador important, tenia empreses multinacionals importants que progressen pel mercat interior i exporten fora. Després teniu, i això ho podria posar l'accent, no és només indústria, que són sectors exportadors que són mullants. En aquest moment, pel conjunt de l'economia catalana i per tota l'economia espanyola, hi ha molts sectors exportadors de serveis. Què va passar amb la bombolla immobiliària? La part negativa va ser en tota la deuta acumulada, però què ens va quedar positiu? Va quedar tot un conjunt d'empreses que tenien tecnologia punta en temes com les infraestructures o com l'enginyeria. Tot el que es va fer, per exemple, de muntar ABS i de fer ponts i tot això, clar, hi ha molta empresa que tenien un coneixement tecnològic i una plantilla d'enginyers que ara estan fent obres industrials i infraestructures arreu del món. I són capdavanteres en tecnologies de construcció d'infraestructures o de tecnologies mediambientals o d'energia eòlica, etc. I estan guanyant concursos arreu del món. Per exemple, fa poc va venir un representant del govern de Singapur per aconseguir expertise tecnològica d'empreses d'aquí que poguessin construir el metro de Singapur. I determinades, i per exemple, hi ha empreses que han fet refineries a Qatar, o han fet ponts o estan fent trens a l'oceà als Estats Units, i estan portant l'aeroport de Londres, i han fet l'autopista de Massachusetts. Tot això és exportació de serveis, tot això al final, o empreses com Aigües de Barcelona, vull dir, està a Argentina, perquè tota la conducció la porten ells, no? Per tant, hi ha hagut una... s'han volcat a l'exterior empreses que abans estaven pràcticament centrades al mercat intern. La resposta a la teva pregunta com es fa és que aquí no tenen alternativa. Vull dir, aquestes empreses grans, que quan es para la situació de la pública, han de marxar fora a exportar el seu know-how, i ho estan fent. I hi ha, per exemple, empreses punteres, sobretot en el tema de tecnologies solars, són, en bona part, empreses espanyoles que estan construint als Estats Units. La principal planta d'energia tèrmica solar que hi ha als Estats Units està fent una empresa espanyola. Empreses, per exemple, els aquests molins de vent que hi ha, no? Són la posició Iberdrola, és una de les dues o tres líders mundials, per exemple, no? Vull dir que són temes que se'ns escapen, perquè clar, normalment relacionem l'exportació amb vendre, doncs, no sé, realment també es venen serveis. Es venen enginyeria, es venen l'arquitectura, es ven la construcció d'una torre a Abu Dhabi, no? Per exemple, tot això està fent molt. I per això, i tot això sumat, pesa més del turisme. Sí, hi ha hagut una caiguda molt important de la producció invertida. O sigui que el percentatge que les empreses estiguin en inversió productiva respecte al seu accionari ha caigut, en mínims històrics. Però aquí, als Estats Units i arreu, hi ha caigut moltíssim amb aquelles economies que estaven molt endeutades de partida. Per tant, aquí hi ha un element de confiança molt gran que no s'ha recuperat, de moment. Sí. En el cas dels Estats Units, per exemple, es parla del cash crawling, empreses que en aquest moment tenen acumulat un volum de benefici que no reinverteixen i que reinverteixen en deuda pública o se'n queden al calaix, no? I aquí també passa. I aquí hi ha hagut una contracció del volum de beneficis en nivells absoluts, però hi ha hagut una recuperació dels marges de benefici.
d'aquelles que les que han sobreviscut. I, en canvi, el percentatge que es reinverteix ha caigut. Per què ha caigut? Perquè no hi ha expectatives en aquest moment d'un rellançament ràpid. Què està succeint? Estem en una fase prèvia. Estem en una fase en la qual hi ha hagut l'ajustament. Hi ha hagut l'encongir-se, el fer net, i l'explicació que jo donaria a la teva pregunta, i que és potser l'interrogant més gran que tenim, és, a més d'això, una part d'aquest excedent que no es reinverteix, on va parar i s'ha tornat al deute. Llavors, quant de temps estarem així? Clar, si agafem l'exemple del Japó, molt de temps. Jo imagino que els ponents que van precedir han posat l'accent en aquest element. De dir, bueno, clar, si les empreses no inverteixen perquè tenen que desendeutar-se, és un cercle viciós, no? És una espiral, perquè llavors dius, bueno, si tu per créixer has d'invertir, per invertir et cal benefici, però el benefici se'n va per la via d'una deuda, doncs estàs sempre donant la volta al mateix lloc, no? És... no, jo no dono resposta fàcil amb això. No crec que ningú la tingui. Però, a veure, el cas dels Estats Units, estan recuperant la senda del creixement. I nosaltres hem de veure això a escala europea. O sigui, com a economia, jo crec que si hi ha un... i això jo m'ho diria més personal, però si hi ha... si realment aconseguim que com a economia, conjunt d'economies europees, retrobem la senda del creixement, i per tant, si realment una nova seu projecte europeu i retrobem la senda del creixement a nivell europeu, i jo crec que aquest procés de manca de confiança, de reducció del deute, de caiguda del pròxim partit, podria capgirar. Però això ja és... jo crec que aquí no hi ha elements predeterminats. Però la pregunta és molt, molt bé focada. Realment és així. El que es veu és que la convenció invertida ha caigut. En bona part ho sé pel tema de tornar al deute, però hi ha elements també de confiança important.